Aquí, Carles, entre l'Oli i l'Olo, aquí, no? Aquí, no? Però posa-ho per més enrere. Sí. Quan digueu, comencem, eh? Bé, doncs, comencem. Gràcies per estar aquí, bon dia. Per començar, volíem posar en valor el debat i la participació de la militància. Així com també agrair aquells que fan la feina invisible en moments complicats. A totes les persones que porten dies preparant aquest debat, preparant-lo tècnicament i políticament, feina que massa sovint queda relegada a la invisibilitat. Aquesta organització i aquest moviment estan ben vius. En temps de pandèmia i en totes les dificultats que hi ha en l'actualitat, han participat més de 1.400 persones al procés de debat. Moltíssimes gràcies a tothom que manté viu l'esperit de debat i de diàleg per construir propostes polítiques. Aquest acord, l'acord, el preacord amb Esquerra Republicana no té la profunditat que el país necessita per fer front als reptes en els que es troba. Nosaltres voldríem anar més enllà i pensem que les condicions actuals són òptimes per començar un canvi de cicle i de conflicte per garantir drets socials, civils i polítics. I és per això que diem que cal anar més enllà. Però avui, amb la força parlamentària que tenim, hem arribat fins a aquest acord que una majoria de la nostra militància ha avalat. Avui no s'acaba res, però cal continuar treballant per garantir que el nou cicle que comença és un cicle d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Cal començar un cicle d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Com deia, la militància de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar ha aprovat aquest preacord amb Esquerra Republicana, que no és un acord de govern, sinó que és un acord de mínims que permet, per part nostra, és donar el tret de sortida a una legislatura que lluitarem i farem tot el possible perquè sigui de canvi polític per la majoria i de canvi de cicle. El nostre paper ha de ser el d'empènyer la majoria parlamentària i el govern a desplegar una estratègia per fer efectius els drets que avui el marc jurídic i polític espanyol esclafa per mantenir els privilegis de les elites. Venim a generar escenaris de xoc partint de propostes majoritàries al sí de la societat catalana. Propostes majoritàries que ja tenen un suport organitzat al darrere, que són defensables físicament i que xoquen amb el marc constitucional i amb els interessos de les elites, com hem vist aquests darrers dies, amb les respostes de la patronal o dels sindicats corporatius. Volem deixar meridianament clar també avui aquí que si no es dona compliment dels acords presos o centra en la dinàmica partidista i electoralista paralitzadora de la darrera legislatura, la CUP Un Nou Cicle per Guanyar prendrem les decisions que creguem més oportunes per continuar empenyent la legislatura cap a un nou cicle polític. No donem cap xec en blanc, però tampoc ens podem permetre rebaixar el punt de partida. Avui i ara, Junts té la responsabilitat de sumar-se a aquest acord. Té la responsabilitat de sumar-se a aquesta estratègia de legislatura. Estratègia d'acumulació de forces i confrontació democràtica. Té la responsabilitat de sumar-s'hi si es vol posar al servei del país. Però també, en Comú Podem, els volem demanar una cosa, ja que dimarts, de fet, expressaven que els agradava el que sonava de l'acord. Han de decidir definitivament
si volen seguir sent la crossa del règim i la comparsa del Partit Socialista, o si volen esdevenir una eina de motor de canvi d'aquest país i una eina de garantia de drets com el dret a l'habitatge o el dret a existir. Alguns elements que són claus del debat que ha tingut la militància de la candidatura. La militància d'aquesta candidatura vol que comenci aquest nou cicle i aval aquest acord perquè entén que permet que comenci, però no comparteix o no avala alguns dels punts concrets de l'acord. Els punts concrets programàtics que considera que són massa tous o massa suaus. És per això que, com deia abans, cal continuar treballant. Això és un punt de partida que ens permet avançar, però en cap cas és un punt d'arribada. A partir d'aquí, si hi ha preguntes... Sí, bon dia, senyora Reguant. Per un cantó, si ens podria especificar quins són aquests punts massa tous. Estem parlant, per exemple, de la taula de diàleg, i quan parlava del 2023, i d'altra banda, si en aquest sí avalar aquest preacord amb Esquerra, hi ha pesat, per exemple, la possibilitat que hi hagi una qüestió de confiança a meitat de legislatura, perquè l'última pàgina d'aquest preacord es deixava molt clar que és un sí reversible, no? Que s'anava avaluant i fins i tot una possibilitat de tirar enrere. Si això és el que ha pogut acabar de convèncer gent que podia ser escèptica, acabar de convèncer doncs, que votés que sí. Bé, alguns dels elements, com deia, són qüestions programàtiques. Com tothom sap, el que vam posar sobre la taula eren elements de consens del país. En cap cas era el programa polític íntegre de la CUP Un Nou Cicle per Guanyar. I el que és evident, que en el procés de negociació hi ha elements que no s'han recollit en el preacord, o hi ha elements com apostar per la garantia del dret a l'habitatge que han quedat coixos per nosaltres. No desplegaré tots els punts, però hi ha elements, sobretot en clau programàtica i de govern, que són o que hi manquen elements i que, per això deia, és un punt de partida, no un punt d'arribada. Nosaltres seguirem treballant per empènyer el govern i el Parlament a fer un viratge clar cap a l'esquerra i, per tant, per garantir drets socials, civils i polítics. En relació a la taula de diàleg, deixar clar, i l'acord o el preacord ho recollia, nosaltres ni hem participat a la taula de diàleg, ni hi participem, ni hi participarem. No perquè estiguem en contra del diàleg, sinó perquè pensem que aquesta taula de diàleg no dona ni donarà sortida a les dues principals demandes de resolució del conflicte, que són l'amnistia per les més de 3.000 persones represaliades ni el dret a l'autodeterminació del nostre poble. El que plantejava el preacord és que nosaltres no utilitzarem la taula de diàleg com una eina per donar suport o no donar suport al govern català. Nosaltres seguirem fent oposició al Partit Socialista, com hem fet sempre per ser un partit del règim, i seguirem dient que l'única via de resolució del conflicte català és generar les condicions objectives i materials per garantir que en aquest país, abans de que s'acabi aquesta legislatura, s'exerceix el dret a l'autodeterminació. Sí, bon dia, senyora Reguant, aquí. M'agradaria si pot concretar aquest suport majoritari a la primera de les tres preguntes es traduirà demà amb la votació a favor a la investidura de Pere Aragonès. Gràcies. M'he oblidat de contestar el tema de la qüestió de confiança. La qüestió de confiança és un element més d'aquesta construcció de confiances i d'aquest avançar en la consolidació d'una legislatura en dues fases, d'acumulació de forces i de confrontació democràtica. Forma part d'aquesta suma o d'aquest anar avançant. És un element més. En relació a què es traduirà? Ahir la militància de la candidatura o fins aquest matí ha aprovat aquest preacord que el que establia era que si s'aprovava donaríem suport a la investidura, si s'aprovava i si es mantenia en els termes que està recollit en el preacord. També tinguem clar això, la militància de la candidatura ha avalat aquell preacord, no un altre. Perdona, jo tinc un parell de preguntes.
Com es traduirà aquest aval a la investidura? En primera votació, en segona votació, si votareu sí a tots els diputats? No sé si ja ho teniu clar, això. Hem acostumat a empats i a votacions repartides. Demà els nou diputats i les nou diputades de la candidatura votarem afirmativament a la investidura del candidat d'Esquerra Republicana, partint de que es manté i que no hi ha cap canvi en el preacord, però seguim dient que cal treballar si es vol avançar en aquesta legislatura en els termes establerts. Nosaltres continuarem treballant per millorar allò que està escrit i per afegir allò que no està escrit i que ens agradaria que quedés recollit en aquest cicle que comencem. Sí. Aquí em sents? Jo volia saber si aquest acord i el que ha sortit amb un 60% també s'ha parlat a les assemblees obertes sobre l'entrada a govern. No sé si estem més a prop de que la CUP entri a govern, més lluny, o si això de moment no està sobre la taula. Aquest és un debat que, com hem dit, sempre tindrem amb la militància. Vull dir que no és un debat que es negui, que forma part d'aquest procés que hem començat. Ahir vam aprovar o avui hem aprovat un punt de partida. La CUP continua estant, o la CUP No Cicle per Guanyar, continua estant disposada a fer tot allò que sigui necessari perquè la legislatura sigui en aquestes dues fases d'acumulació de forces i confrontació democràtica. I el que és important és que allò que ara hem aprovat o aquest acord amb el que vam anar, amb el que vam arribar amb Esquerra Republicana, es concreti i avanci. Aquesta és la millor manera per enfortir o teixir més complicitats. Sí, quan dieu que heu avalat aquest preacord i no un altre, què passaria si Esquerra tanca un acord amb Junts per Catalunya? Això voldria dir que hauríeu de tornar a fer un procés intern per decidir si encara manteniu el sí a la investidura de Pere Aragonès? Quan jo dic que hem aprovat aquest preacord i no un altre, vol dir que si Esquerra Republicana arriba a un acord amb alguna altra força política, ha de quedar recollit allò que ha acordat amb nosaltres, que si no queda recollit allò que ha acordat amb nosaltres, entendrem que no manté l'acord amb la nostra candidatura i, per tant, haurem de revisar això. Nosaltres partim de que Junts té clar que l'objectiu és engegar una legislatura que serveixi o que sigui útil pel país i per la majoria del país i que sigui de confrontació democràtica. El que nosaltres vam aprovar ahir amb la militància entenem que és el millor punt o un punt de partida per començar a engegar aquest cicle, aquesta legislatura, per donar resposta als interessos de la majoria i alhora per avançar en la confrontació democràtica i en la necessitat de resoldre el conflicte polític que tenim. Per tant, no entendríem que no compartís allò que nosaltres hem aprovat i hem acordat amb Esquerra Republicana. Aleshores, vosaltres us doneu algun marge tenint en compte com van les negociacions entre Esquerra i Junts per Catalunya, que poden arribar pràcticament en temps de descompte? Vostès es donen algun marge per valorar l'acord que puguin arribar els altres dos partits? Ens donem marge o no ens donem... O sigui, no és una qüestió de si ens donem marge o no. És... Hi ha aquest acord aprovat i a partir d'aquí entenem que la resta de forces han de sumar i contribuir, si cal, a millorar-lo. Millorar-lo, no renunciar-hi. No és que ens donem marge o no. Nosaltres demà votarem que sí a la investidura de Pere Aragonès partint d'un acord que tenim amb Esquerra Republicana, que entenem que és la força que ha de liderar el govern i que el compromís que tenim les dues parts és de mantenir allò que...